dijous 10 de juliol de 2025. Davant la passivitat institucional i d'activistes en salut mental d'Osona, en aquest trist moment, després dels fets de Calldetenes el passat 8 de juliol, em veig amb l'obligació de dedicar aquestes paraules als germans morts. D'una banda l'Angelet i de l'altra en Joan, qui va ser activista número 1 d'Osonament i va donar sempre la cara per la salut mental. Jo dono la cara. Ell va donar la cara. La família Montmany de Calldetenes, després de la mort del pare fa uns mesos, es componia per la mare i 4 fills. El germà agressor, abatut pels Mossos aquest passat 8 de juliol, Angelet Montmany tenia 49 anys i era el tercer dels germans. El germà mort pel seu germà agressor, Joan Montmany, era el més gran dels 4 germans. Vaig conèixer en Joan Montmany. Era una bona persona, gens agressiu. Sovint rondinava sol i en activitats de grup me'n vaig percatar. Havia sigut voluntari a la Fundació Doctor Trueta de Vic, posteriorment va ser usuari dels serveis d'Osonament i un activista acèrrim defensor d'Osonament, que estava a totes. Havia donat la cara en nombroses ocasions, sense vergonya, com en una foto de portada de les memòries de l'entitat el 2023. Un bon amic em va fer saber quelcom de la història de Joan Montmany, com que el dia de la seva boda la núvia el va deixar plantat. Com s'ho havia de prendre el nuvi, coses que passen a la vida potser només una vegada. Un altre moment àlgid en la vida de Joan Montmany, que jo recordi, va ser en l'obra de teatre Una nit d'estiu d'Oriol Brogi, realitzada per usuaris d'Osonament, en la que en Joan hi va tenir un paper. Jo hi vaig ser en la representació al Teatre l'Atlàntida de Vic aquell dia. La darrera vegada que recordo en Joan va ser en una excursió de Manlleu a la Gleva, Masies de Voltregà, seguint la llera del riu Ter, una excursió promoguda pel Club Social d'Osonament a la que jo estava apuntat. Aquell dia vaig tenir una conversa intermitent amb ell i se'm va fer evident que rondinava sol tot sovint. Jo el recordo el dia de la inauguració d'Osonament, l'any 2016, en presència del president Puigdemont. En Joan Montmany li va entregar en mà un ram de flors a la Mercè Ginaró, directora d'Osonament. En aquella celebració inaugural, en una sala repleta de professionals, usuaris, periodistes, polítics, etc. He volgut fer 4 pinzellades de l'activista Joan Montmany, mort pel seu germà en un dia negre, com tants altres, arreu, però que m'ha tocat especialment la fibra, en tractar-se d'una persona coneguda per mi, que no tenia gens de maldat i, malgrat tot, ha perdut la vida en una contesa familiar, que d'haver-hi lleis més restrictives sobre la possessió d'armes en relació a les persones que tenim algun trastorn mental o consum de drogues que fa augmentar l'agressivitat, el deliri, etc., aquest desgraciat fet no s'hagués produït mai. Descansin en pau els germans de Calldetenes. Gràcies per la vostra escolta.